El búnquer. ...1893, Atenes, Grècia. Avui comencem a dins d'un palau molt luxós anomenat Tatoi. Tatoi? Tatoi. Però si això no és un nom de palau. Noi, mira. Sembla d'una discoteca xunga de Platja d'Aro. Sí que és veritat, una mica de quillo. Hemos quedado con el Rubén en Tatoi, ¿te vienes? En Tatoi. Hay happy hour. En Tatoi. A les 6 de la mañana, collons, man. Tatoi es troba als afores d'Atenes. Ah. És una de les residències de la família reial grega. Us heu d'imaginar una mansió gegant rodejada de jardins. Normalment hi regna la calma, els passadissos solen estar tranquils. Però avui és una excepció. Resulta que la reina de Grècia està parint en una de les habitacions. Què dius? El part està sent difícil. Som a l'1 d'agost i la calor sufocant tampoc ajuda a destensar l'ambient. Ui, la calor aquella de Grècia. Jo vaig néixer el 5 d'agost. Eh? Uf, 5 d'agost. Sí, però on? A l'hospital. Sí, però d'on? De Vic. Val? No bueno, eres d'Atenes, que encara d'una raça... Bueno, Vic, bueno a Vic, a l'agost, nano... Que a l'agost no t'hi vulguis trobar. Molta humitat, eh? Sí, sí, sí. Mm. En aquella cambra només se senten penjaments i els crits van... Els criats, perdó, van de bòlit... No, els crits també. Els crits també, però... Els criats van de bòlit amb palanganes d'aigua amunt i avall. Sempre es toca el rebre, els criats. Els criats normalment sí. Finalment, per sort, després de tots aquells crits, pels passadissos també se sent aquest soroll. Tio, són tres alts, no? Sí que els agafen petits, els criats, sí. No? Ja està, eh? I això és per tota la vida, nano. No, home, no, és el nen que acaba de néixer. Tot i que ha costat molt que sortís, el nadó ha resultat ser molt poqueta cosa. Pesa molt poc. És com un cigró. Ai. Ai, que ja el tenim un altre bufó de la cort. No. Bueno, aquest ho tindrà bé perquè és fill de la reina. No, pateixis. No és cap nan. No és un nen més petit del compte. Però els metges pateixen per la seva salut i decideixen posar-lo en una espècie d'incubadora que hi havia a finals del 1800. Us heu d'imaginar com una caixa de llautó amb uns conductes d'aigua calenta entre les parets. Era un invent que havia sorgit de les granges de pollets. Oh, quin fàstig, allà hi foten el nano, que quedarà pudor de poll, que deu haver-hi plomes allà encara. Noi, les incubadores es van inspirar en uns trastos que s'utilitzaven a les granges de polls, no que fossin els mateixos. Ah, va. No, és reciclada. No, t'aporto una cosa de la granja, Josep, que ja t'anirà bé, ja veuràs. Noi, quina catipent. Bueno, ho has netejat una mica, almenys. Sí, perquè... Ja tindrem temps de parlar d'incubadores i del seu inventor en un altre moment. Ara toca preocupar-nos per l'estat de salut de la criatura. Els metges diuen que està molt dèbil, però sembla que sobreviurà. És llavors quan entra per la porta el rei de Grècia. Hòstia, el rei de Grècia! Aquest també on era, aquest? Clar! Tens la dona allà parint un 1 d'agost, home, és que un 1 d'agost. El pare de la criatura encara no s'havia dignat a preguntar per l'estat ni de la seva dona ni del seu fill. El rei anuncia en veu alta que si el nano sobreviu, ja té un nom pensat. Es dirà Alexandre. Doncs parem-ho tot, cap problema. Si ja té el nom pensat... Sí. Eh? No, que era el més important. Home, no em diràs que no ha fet res el pare. No. Ha pensat el nom, eh? Porto tota la tarda fent voltes allà al bar. Carles, una pudor de soberano, noi? La dona, estic mig morta, que estic molt cansat. Escolta, jo he hagut de pensar el nom, He hagut de pensar el nom. No era fàcil, eh? A l'amor de Déu. No era fàcil. I deixa'm estirar una estona, aparta't del llit. Que vinc cansadíssim de pensar el nom. El nano sobreviu. L'Alexandre serà el protagonista d'aquesta història. Passen els mesos i la seva mida i pes es normalitzen. El nano ha tingut molta sort perquè és el segon fill mascle de la família. Per tant, no és el següent en la línia de successió. Ah, molt bé. L'Alexandre viurà com un príncep, però sense tenir la pressió de ser el futur rei. Una pressió que el seu germà gran sí que haurà de suportar. Idiomes, cultura general, lliçons d'estratègia militar, de tot. Mentre tothom està concentrat en el germà gran, l'Alexandre viu la bona vida. Una mica com en Froilán? Una mica, sí. Perquè en Froilán molts problemes no se li coneixen. El de la pressió no seria un d'ells. No. O què responsabilitat, Froilán? Sí, Froilán, no? Froilán. Responsabilitat de què? En que no la liïs una mica més del compte, n'hi ha prou. Bueno, i si ho fas, tampoc no passa res. L'han hagut d'enviar a Abu Dhabi, on directament no, ja no hi ha lleis. Exacte.
Podem dir que les dues biografies tenen similitud, la de Froilán i la d'Alexandra. A l'Alexandra li encanta fotre el boig, ens ha sortit molt entremaliat. Li agrada trencar coses i tirar escopinades des del balcó als criats que passen pel jardí. Que mal educat, eh? Home, per favor. Escupa el teu pare. Exacte. Sobretot li agrada calar foc a petits objectes que troba per palau. És una... Entremaliades, una entremaliadura. És una distracció com una altra. Al nen li agrada el foc. Sí. Ens ha sortit una mica piròman i el nen es dedica a entrar a les habitacions i cremar les coses que sap que poden incendiar-se fàcilment. Aquest joc tan peculiar ell l'anomena Endevina l'habitació que s'està cremant o morirem tots. Fantàstic. Home, te té en tensió aquest joc, eh? Sí, sí, és un bon programa de tele. Sí? Sí. Està molt bé, sí, ara, home, que dius? Mira, pel 3CAT, la proposta. Agafes una casa gran. Sí, vale, o una residència d'avis, el que vulguis. Residència d'avis. Que hi ha més habitacions. En una habitació? Sí. I calaré foc. Això el presentador, eh? Sí, sí. A l'Espartac per anys. Sí, sí, l'Espartac mateix. Avui calarem foc. A Encès, el somier d'un avi. Apa. Tens. Bueno, tu mateix, o per l'olor o pels crits de l'avi, t'has de situar. Si no ho trobes, morirem tots. Ja està. Bueno, jo no, perquè me'n vaig ara a TV3. Tenco la clau per fora. Fora i ja està. Aquest programa quedaria un 45 d'audiència. I tant. M'agradaria molt. Els criats sempre han d'anar darrere d'aquest nano, vigilant a veure quina de les habitacions està en flames per apagar-la immediatament. Bueno, o treure-li el cipo. Sí, clar. I si li prenem l'encenador? Clar, serà més fàcil. El nen no anirà amb dos pedres allà. No crec. També heu de saber que l'Alexandra té un germà petit. Una de les seves aficions és posar el seu germà a sobre un carretó de joguet i passejar-lo per palau. Bueno, però això és un joc que hem fet tots amb sí. els nostres germans petits. Sí, no? Això està bé. Està bé si no fos perquè l'Alexandra empenya el carretó com si li anés la vida, eh? Ja. Nano! Un dia, que va fondo. Corrent pels passadissos, l'Alexandra s'entrebanca i el carretó, amb el seu germà petit a sobre, surt disparat escales avall. Ai, com ha rebotat? El germà petit queda esterracat, però sense coneixement, eh? Arriben els metges i es confirma que el cop ha sigut fort i que el germà petit ha estat a punt de morir. Aquest accident és una cosa que intentarà ocultar-se, però s'acabarà sabent que ha sigut per culpa del nostre Alexandre. Em sona. Sí. Aquesta escena. Aquest ha acabat viu. Aquest ha sortit barat, eh? Passen els anys i el nano cada vegada és més talós. Ara s'ha convertit en un adolescent lleig i llargarut, amb la cara plena de grans. Amb l'adolescència, com tot bon monarca quillo, les seves ganes d'adrenalina augmenten. Ara l'Alexandre s'ha comprat un cotxe de la marca Ford. Un cotxe? Però per quin any passem? Doncs a principis del 1900, però el nano ja tenia cotxe, tu. Mira. És cotxe de quillo, però el claxon és el que és. És el del 1900. De fet, alguns historiadors apunten que l'Alexandre va ser la primera persona de Grècia que va tenir un cotxe. Has de ser quillo. És una dada de quillo, eh? Per ser el primer del país que tens un cotxe, has de ser molt quillo. Que vull un cotxe! Vull un cotxe! Però això no s'ha inventat! Ah, no. I el podrem mantenir, el cotxe? Perquè n'hi va haver una Sant Hipòlit que... Que què? Es va comprar un Audi, un TT d'aquells, no sé com es de... Ui, el TT. El TT aquest. Que no xupava benzina. Bueno. I llavors no tenia cèntims per posar gasolina. Que dius, molt bé, nano. Molt bé. Com l'hem de fer anar? L'hem d'empènyer? L'Alexandre s'adona que hi ha un petit problema. Les carreteres de Grècia ni estan asfaltades ni estan preparades per cap cotxe. Hi ha massa rocs i forats. Així i tot, les seves ganes de fer-se el fanfarró són massa fortes. El nano agafa el cotxe i s'estampa el primer revolt. Mira. Noi, de veritat, eh? Els seus accidents són constants. Cada setmana en fa alguna. La seva fama de malcriat comença a expandir-se per tot Grècia. El rei, cansat de veure com l'Alexandre no para de protagonitzar escàndols, decideix prendre una decisió. L'envia a la guerra. Noi, recordem que el nano no té cap formació militar, eh? És a dir, que sigui el que Déu vulgui. Apa! A la guerra! Però, o sigui, fins a dia d'avui, aquí al Bunker, els pares envien els fills rebels a l'acadèmia militar, no a la guerra. Directe. Directe. Sense formació. Tira. Oi, què faré? Tu ho ves, tu allà ja t'ho diran. Tu agafa l'espàs i tira. Segueix els vers. L'Alexandre farà d'oficial i s'ha de dir que li va força bé.
És una persona que li agrada l'adrenalina i el risc. Això de la guerra i les armes la trau força. És un quillo de manual. És un quillaco. És un quillo. És un quillo. Sí, sí. Les tropes de l'Alexandre aconsegueixen unes quantes victòries importants. Les seves tàctiques són sempre molt estranyes i enganxen a l'enemic a contrapeu. Gràcies a ell, l'imperi grec conquereix nous territoris. Veu-te el quillo, eh? Com hi va, eh? Sí. Un dia, quan és al campament amb la resta d'oficials, el nostre protagonista veu com arriba a la tenda una noia molt atractiva. Immediatament l'Alexandre s'interessa per ella. Es diu Aspàcia. Eh? Aspàcia. Aspàcia? Aspàcia. Però si no és un medicament, això. Sí. Aspàcia 500. Aspàcia 500, eh? Aquest et deixa clavat. Home, aquest, eh? Sí. L'Alexandre en queda ben enamorat. Sense pensar-s'ho dues vegades, decideix anar-se'n amb ella i abandonar l'exèrcit i la guerra. L'endemà, quan els soldats el volen despertar, s'adonen que ha marxat. S'han quedat sense el seu comandant. Aquest tio és un crac, home. Sí, sí. L'Alexandre i l'Aspàcia s'instal·len a la costa de Grècia. Fan l'amor i mengen iogurt tot el dia. Ah. Ostres, això és, quina combinació, nano! Sí, sí. Vols dir? Sí, a l'agost ha de ser terrible, això, eh? Si ho fas a l'hivern, bueno... No. Però... Ostres! Són la mar de feliços amb aquella vida. Res sembla que pugui espatllar aquest paradís terrenal fins que un dia arriba un missatger. Porta males notícies. Li diu a l'Alexandre que el rei, el seu pare, s'ha vist obligat a renunciar a la corona. El missatger també explica que el Consell Reial es nega que l'hereu de la corona sigui el nou rei. Contra tot pronòstic, el Consell Reial només acceptarà que l'Alexandre sigui el nou monarca. Home, però per què això, si és un loco? És el loco? Doncs mira, precisament per això. El Consell vol un titella, vol el germà menys qualificat. Collons, igual que Espanya, amb en Joan Carles. Doncs sí. Agafa aquest. Sí. Pon a este, José. Ponlo a este. Bueno. Bueno. Això no és cap tonteria. No, no, no és cap tonteria. Això, quan es parla d'aquell accident de Portugal... Accident, eh? La gent Cardi que... Cardi qui, cometes, Cardi claudator. Sí, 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 sí. Allò, hi ha teories que apunten que el mateix Francisco sí. ho va sí, sí. organitzar tot per quedar-se el germà tonto. Sí, sí, sí. I... Pon el tonto. Perquè al petit li deien Senequita, eh? El Senequita. L'Alfonso, de llest. Era un fenomen, eh? Es veu que era intel·ligentíssim, sí, eh? Sí, sí, però si era tan intel·ligent, perquè és mort? Bueno, perquè era més fluixet. I perquè no t'esperes que el teu germà cardi un tiro, tampoc. Cardi un tiro pel forat del nas. Exacte. No t'ho esperes. No. És una cosa que no te l'esperes. No, jo no. No te l'ensenyen, per més rei que siguis, no te l'expliquen. Tal com va passar a Espanya, es vol designar un rei ben dèbil i manipulable perquè els membres del Consell Reial puguin governar a l'ombra. L'Alexandre és un eixelebrat, però tampoc és tan ximple per no veure la trampa. Sap perfectament què és el que volen d'ell. És una decisió complicada. Si diu que no, la seva família, el seu llinatge, deixarà de regnar al país per sempre més. Després de pensar-s'ho bé, accepta. L'Alexandre és coronat amb 23 anys. S'ha de dir que és una coronació força trista. Tothom sap que a Grècia hi ha hagut una espècie de cop d'estat. Quan a l'Alexandre I li toca llegir el jurament, ho fa amb llàgrimes de ràbia als ulls. Sap que està rodejat d'escurçons. Quin ambient, no? Sí, tu. Una mica, animeu-vos una mica, sí. Tu. Va, home, va. Va, que som a Grècia. Sí, ja ho farà bé. Un altre fet important del dia de la coronació és que no hi ha ni el pare ni el germà gran. Tots dos han hagut de marxar a l'exili per por de les represàlies. Bueno, home, doncs així millor, més ambient hi haurà. Sí. Sí, porto un altre. Comença el regnat d'Alexandre I de Grècia. Tot el país l'anomena el rei Titella. Hòstia. Carai, això ha d'emprenyar una mica, no? Sí, sí. El rei Titella! I els súbdits també, eh? Sí. Majestat Titella, què vol per esmorzar? No ho sé, ara que decideixin els altres. No sé si em ve de gust bacon... Ell vol deixar tothom amb la boca oberta, vol convertir-se en un rei exemplar, però l'entusiasme li dura dos dies. El nano se'n cansa de seguida, no sap com funciona res ni tampoc li interessa. Ah, una mica d'esforç, coi, nano! Res de res. Firma decrets reials sense ni tan sols llegir-los. Qualsevol paper que li posen al davant el firma, sense problemes. Quan Grècia declara la guerra a Bulgària, l'Alexandre és el primer que se sorprèn. I això que la declaració de guerra l'ha firmat ell, eh? Ah, què diu? Té molt de mèrit, això, eh? Jo què sé, jo em pensava que era el seguro del cotxe. On aneu?
On aneu tan armats, canalla? A la guerra. Quina guerra? Però quina guerra? No fotis. Contra qui? Però si ho ha firmat vostè. Ah, ah. On, però contra qui, eh? En... no ho sé. No ho sé. És que no ho sé, jo tampoc ho sé. Van cap allà. Van cap allà. Ha vingut un noi i m'ha dit l'enemic ha traspassat el gual d'Inverness. Val, val, val. Sí, sí, sí. Ja està. Sí, i ho he firmat jo, això, dieu? Sí, sí. No, bueno, no. No ho sé, ja, tampoc, ja. És que no sé qui és vostè. Jo soc, em sembla que sóc el rei. Esperis que ho vaig a preguntar. Sí, encara ho sóc. Quin desastre de gent hi ha a Grècia. Mare però com Déu. Li declaren la guerra a Bulgària? Que també declaren la guerra a Bulgària. Hòstia. Que no tenia exèrcit, em penso. No sé, no sé. Pobre gent, eh? Deixeu-los estar, a Bulgària. Grècia contra Bulgària. Per favor. Si són dues empreses que fan iogurts i formatges, home, no? Res, home, res. El millor de Bulgària, l'Stoikov. Què hi ha, l'Stoikov? Comencen a passar els anys i els homes del Consell, davant l'apatia de l'Alexandre, van fent-se cada cop més forts. Destitueixen a tothom qui els porta a la contrària i acaben tenint el poder absolut del regne. Per la seva banda, l'Alexandre es converteix en un presoner en el seu propi palau. No pot sortir sense el permís i el tenen vigilat les 24 hores del dia. Cansat de no poder decidir res, l'Alexandre comunica al Consell que vol fer una cosa, una sola cosa, i que aquesta vegada ningú podrà impedir-ho. Vol casar-se amb la seva xicota. Ep, l'Anastàsia. No, l'Aspàsia. Aspàsia, això. Aspàsia. Això. La notícia, però, és molt mal rebuda pels consellers. L'Aspàsia no és de sang reial i seria una unió poc digna. Per tant, li diuen que s'ho tregui del cap. Li diuen que si es casa amb ella ja es pot anar acomiadant del tron. Hosti, no sabia que els grecs anava tan forts. Els grecs, tu, eh? Van fortíssims, eh? Simpàtics que semblen. Sembla... Semblen simpatiquíssims. Ara sí que han aconseguit fer-lo emprenyar de veritat. Una tarda l'Alexandre i l'Aspàsia demanen un capellà que vagi a palau i que els casi en secret. Oh, és maco, això. Això és molt maco, és de pel·lícula, eh? Sí. És com a Braveheart. No sé exactament, em sembla que no era aquest l'argument de Braveheart, no? Algo així. Es casen al mig d'un bosc, és veritat, és veritat, sí. I hi ha un capellà que treuen de no sé on, eh? Sí. No acaba bé, però, eh? No. Ni l'una ni l'altra. No. Després de la cerimònia, el capellà jura guardar silenci i no dir res a ningú. Al cap d'un dia, tots els habitants de Grècia saben la notícia. Perquè... Però a veure un moment. No, és que has lligat una cosa amb l'altra. Sí. No, què ha passat? O sigui que el capellà ho ha escampat per tot arreu. El capellà? El capellà encara no hi havia mòbils i estava trucant. Està trucant a tots els seus amics. Que treixi el teu capellà. És molt gros. No sé si hi ha algú més gros. Clar, perquè és el secret de confessió, al final. El capellà és el que t'ha de guardar un secret. Qui t'ha de guardar un secret si no és el capellà? És que tampoc el pot jutjar, el capellà, després, eh? No. Aquesta gent va per un altre camí. És una altra legislació. Sí. Sí, sí que ho ha de ser-ho, perquè amb tot el que han fet... A mi ja em jutjarà Déu. Ah, collons. Ah, carai, vale. Vale. Bueno, doncs res, segueixi robant. Exacte. La polèmica és tan gran que l'Aspàsia comença a rebre amenaces de mort. La pobra noia acaba decidint marxar a l'exili. Casa'm, nena. L'Alexandre s'ha quedat sol. Hosti, noi. La seva vida és un desastre. Es pensava que seria prou intel·ligent per enfrontar-se als seus consellers, però ha perdut la partida. Noi. Els consellers procuren que tingui de tot perquè estigui ben ocupat. Diners, cases, cotxes, de tot. De tot, menys llibertat, això sí. L'Alexandre es passeja pels jardins de palau com una ànima en pena. Tantes coses materials i no té ningú amb qui compartir-les. Ni parella, ni amics. Evidentment, els consellers reials tampoc li deixen tenir cap amic ni cap influència externa. No pots tenir amics. No. Dir-li això a un tio de 30 anys, eh? Clar. Que no. No pot venir a jugar un rato. No pot. Hòstia. És per això que decideixen comprar-li una mascota. Una mascota que li faci companyia. És que no es pot tractar un rei de més idiota. Depèn de la mascota. No, sí, espera't. Li han comprat un mico. És que, a veure... L'estampa és els consellers del rei. Sí. Gent de 50-60 anys. Sí. Han quedat aquesta gent, sí. Un rato... Mm-hmm. Per anar-li a comprar un mico al rei. Què li comprem? Què li comprem? Un gosset? No, està molt vist.
Un gosset petit d'aquells que no creix, un no, xihuahua. No, no. Què, uns peixos? I un mico. Un mico? I si li comprem un mico? Li farà gràcia. Va, va, home, un mico sempre fa gràcia. Un mico no te l'esperes, fas un mico. Perquè el primer que preguntes és legal, això? Clar. Clar, home, si ets un rei no ho preguntes. No, bé. No, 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 tant te fa. Li han comprat un mico perquè l'Alexandre no se senti sol. Sí, és com un amic, és com un amic, sí. Un mico. Un dia, mentre l'Alexandre passeja pel jardí, el mico se li escapa i es fot darrere d'uns matolls. Resulta que allà hi ha un gos. Els dos animals s'han començat a barallar. Es que tienes que llevarlo atado, ¿eh? Sí. Es que tienes que llevarlo atado. Es que no puede, no se puede. Es macho, es hembra, señor. Ah. Es un mono, coño. Es un mono. Eso es lo primero que habría de preguntar. O sigui, ¿qué más da? ¿Qué más da? Si es macho, es hembra. Se lo está comiendo el perro. Se están esgarrapant y mossegant sense parar. L'Alexandre es llança sobre el seu mono per intentar-lo separar. No, no, que arris la malla al mig. Cuidado. Ei. La baralla... Però jo no sabia que hi havia una enemistat forta entre micos i gossos. El mico està enemistat amb tots els altres animals. Oi, és veritat que vam explicar una història aquí de micos assassinant gossets. Sí. Sí, sí, sí. El mico té molt de pronto. És molt... Sí. El mico té... És de sang calenta. La baralla s'allarga uns quants minuts, aquells que es fan eterns, eh? Hi ha pèls i sang per tot arreu. Ai. Finalment l'Alexandre aconsegueix separar-los. L'únic problema és que durant la baralla el mico li ha fotut una queixalada al braç. Oh! Malxinat el mico, que és el teu amo, sí? Eh? L'Alexandre torna dins del palau per intentar oblidar el mal tràngol que acaba de passar amb el mico i el coi de gos. El que fa mala pinta és la queixalada del braç. Al cap d'unes hores, què? Aquell braç fot una mala pinta de Déu. Se li ha infectat i té un color entre verd i negre. Què dius? De la penya? De la penya blaugrana, sí. Sí, sí, sí. Ai, de la penya de Badalona. De la penya de Badalona. Perdó. Però, o sigui, clar, és que les dents d'un mico, eh? Imagina que s'ha cardat a la boca. Ui, el mico, de tot. De tot. De tot, de tot, de tot. Sí. Mira, se't menja una sabatilla i... Bueno, bueno, una sabatilla i una rata. Que... No sé. No sé si porten a la ràbia. L'antitetànica. No sé. Molt mala pinta. L'Alexandre té febre i problemes per aguantar-se dret. Els consellers veuen que si es mor el rei s'acaba tot. Per tant, ja poden córrer a salvar-lo. Els metges s'ocupen d'ell. Primer li posen sangoneres a sobre la mossegada perquè li xucli els bacteris. Això mateix. No hi ha millor metge que una sangonera. I tant, home. La sangonera... De seguida sap el que és bo i el que és dolent. Allò ho treu ràpid. Després li fan banys amb gel. Com que res funciona... Què? Decideixen amputar-li el braç. Però, Peyu, però com s'ha complicat la tarda? Que era un tio passejant un mico per un parc? Sí. Si és culpa del gos. Podria haver sigut en Michael Jackson perfectament, eh? Sí. Després d'un parell de dies... Què? La situació continua igual de fotuda. No, delira. Que li han tallat el braç. Delira, té febre, li surten pústoles per tot el cos. Ojo, eh? Si aquella senyora no hagués anat a passejar el gos aquella tarda... Mira. Ara estaríem aquí. És culpa d'aquella senyora, que home, no sabem ni si era una senyora. No, si era, no sabem ni seu, el gos. Eh? L'octubre del 1920... És què? El rei Alexandre I de Grècia mor per culpa de la mossegada... del seu mico. No m'ho puc creure. És gros, eh? És gros. No m'ho puc creure. Un mico que va matar un rei, eh? És gros. I si li comprem un mico? És una frase, és com un eufemisme increïble. Tu, el rei ens està donant problemes. I si li comprem un mico? Què? Eh? No crec que et puguin posar a la presó per dir això. Per dir això? No. No. Jo, sabeu què faria amb el rei? Li compraria un mico. Què t'ha de dir el jutge? Eh? És que crec que li pots dir hasta el rei. I tant. Li haré il·lusió en un mono, majestà. Bueno. Bueno, que més? L'altre sí, bueno. Però, perdona, i què? Alexandre de Grècia? Sí. Aquest tio no ha de ser parent de la Sofia? Segur. De Grècia, segur. Ho ha de saber. I la tant. Reina no és pas tonta. Sí. Si tu li dius que al seu fill li han regalat un mico, de seguida li ve un flashback, sí? Eh? Sí. Ai, no, que el besavi! Ai. No, que a casa va passar una cosa amb un mico. No.
Alexandre I de Grècia, el voleu veure? Sí. Guaita'l. Què? Home. Però bueno. Bastant guapo. Quin tio tan ben plantat, sí. No? No sembla ni grec. No, ni rei. Ni rei. Aquest tio el va mossegar un mico. Sí, el va mossegar un mico, noi. Per la foto no ho diries. No. En fi, a veure què sembla, què sembla el públic d'avui. Alexandre I de Grècia, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4... Ha guanyat el sí, eh? Ha guanyat el sí. Sí, sí, sí. El tanto que no passa que gairebé mai amb un rei, eh? No, però un rei que el seu mèrit ha sigut morir a mans d'un mico. Llavors, sembla que ha agradat. Fort aplaudiment per Alexandre I de Grècia, que entra al búnquer! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Ocell, què t'agrada més, els reis o els micos? Els micos. Rei o mico? Tots es fan mirar. M'ha estranyat que entrés, eh? Sí? El ser un rei, el que dèieu, els reis normalment. Sí. Però era un rei. Ho van fer pel mico. Clar. Ha entrat per mèrit del mico. Exacte. Va, parlo de safreig, d'acord? Una mica. Vinga, va. A veure, l'Alexandre s'havia de casar amb una tal Maria al principi. Vaja. Sí, era la que teníem pensat, però ja sabeu... Ens agradava més l'Aspàcia, aquella. Va, clar, al final no va ser, es va casar amb l'Aspàcia, que es veu que va ser tan dura de pelar, aquesta dona. Home. Perquè conquistar-la no va ser fàcil, ja que el nano tenia l'etiqueta de casa nova. Ah, sí? Un rei. Sí. Anava de flor en flor. Ah, exacte. Sí. I això que he dit que era lletjot, al principi, però la foto estava guapot. Sí. Va, és que va millorar. Amb aquest uniforme tothom surt guapot. Sí. A més, aquesta noia sabia que allà on havia estudiat el noi doncs havia destacat molt més per saber mecànica que perquè li agradaven els cotxes. Sí, que és veritat. Que no pas per la seva capacitat intel·lectual. Bueno. Es veu que corria pel poble, això. Vaja, el poble anava ple. Tot i així, doncs ho va aconseguir, molt bé. També sabeu que molta gent no hi estava d'acord, però alguns sí que estaven d'acord amb la unió de l'Aspàcia i el nostre company. Doncs la influència de la noia es veu que era molt bona. Ah. I a més es veu que tenia com la família de la Gran Bretanya i no sé què, i ja els interessava la gent d'allà. Bé. Es veu que van tenir una visita del príncep Artur, qui és, que era el membre de família reial britànica, i va confirmar el seu suport. I no només això, li va dir al nostre protagonista que si ell fos més jove també s'hi casaria amb aquella noia. Guita! Sí, ja fas bé, si home sí! Ja me la quedaria jo! Sí. Tanto amb la gent que fa aquestes coses, eh? Sí, hi ha uns comentaris a vegades... Home, deixa de ser un compliment, això. A vegades, sí. Cuidado. Jo ja l'emputria... Home, noia, a veure... Ei, senyor, avi! Ja la voldria pel meu fill, aquest. Home, calli, que està ben tranquil, home. Quan l'Aspàcia va haver de marxar a l'exili, es va refugiar primer a Roma i després a París. I va ser allà on es van poder retrobar amb el seu enamorat, amb Alexandre. Molt a París bé. Es van trobar 6 mesos després del casament per poder fer la lluna de mel. Sí, home, però no es quedarà a París. Exacte. Es veu que l'estiu del 1920 la noia va obtenir el permís per tornar a Grècia. Això no ho havíeu dit, eh? Jo us ho comento, és un afegitó que tinc. Primer es va haver d'allotjar amb la seva germana, però finalment va poder tornar al palau amb el seu enamorat. I, evidentment, mai se'l va anomenar reina, sinó amb el seu cognom. Li deien senyora Manos. Manos. Es deia Manos. Es deia Aspàcia Manos. Aspàcia Manos. Ara, això sí que és un nom de medicament. Hòstia, sí. Pruebe Aspàcia Manos. Sí, sí. És com una crema hidratant. Sí. També disponible Aspàcia Pies. Sabem que a l'Alexandre li van regalar un mico perquè se sentia sol i la tornada de la seva estimada no faria que el mico marxés de palau, eh? Clar. Vull dir, això tingueu, evidentment. Vinga, el fet és que, un cop a palau, la senyora Manos es va adonar d'una cosa. Ep! A veure, faré una pregunta a la gent d'Arenys de Munt, aquí davant. Ai. La pregunta és, de què es va adonar l'Aspàcia un cop es va instal·lar a palau? Opció A, que el mico era perillós. Home, veu que ja ho veia. Ja ho va veure, eh? Opció B, es va adonar que estava embarassada. I opció C, que el seu marit era homosexual. Ep, ja procedents. Escolta, si juntes les tres, és una bestiesa. Què
la C, la C. La C, la C. La C, que era homosexual, eh? Com els agrada. És la que creieu que és correcta o la que us agrada? La que ens agrada. Aquí hem vingut a concursar, però a riure una mica. Aviam. Vinga, anem a veure si és la C. No ho és! S'han deixat portar, s'han deixat portar per la il·lusió. Sí, seria meravellós, la veritat. Doncs no, es va adonar que estava embarassada. Què dius ara? Sí. Del mico? No! Es veu com a ser molt bona notícia per la parella, però no per la resta. Va néixer el 25 de març del 1921 i li van posar Alexandra, una nena. Una nena, però com el pare es diu. Ah, exacte, sí, sí, això. Li podríem haver posat Espàcia. Sí, seria maco. Molt. Vinga, va, seguim. Quan el nostre protagonista va morir, l'enterrament es va celebrar al cap de 2 dies a la catedral d'Atenes. Però, com era d'esperar, ningú de la família va estar autoritzada per tornar a Grècia. Val. Només va poder assistir doncs, la dona del germà gran, d'en Jorge, Jordi. I la seva estimada Espàcia. L'Espàcia. Sí. I ara, doncs, un cop mort, qui seria el nou rei? Ah! Qui seria aquest nou rei? Doncs qui va succeir Alexandre I? Ens ho dirà la gent de Sitges. A veure. D'acord? Vinga, va. Ui, no fan pas cara de... Com anem? Com anem de història de Grècia? Pregunta d'examen. Quina era la persona que governaria després d'aquella mort? Opció A, l'Alexandre. La filla. Sí. La B, es proclamaria la república a partir d'aquell moment. I opció C, en Pablo, que era el germà petit, aquell nano que anava amb el carretó. El que va caure per les escales. Va quedar esterracat allà. Però, escolta, una pregunta de dret internacional. Sí. Dret a llei? Sí. El rei no hauria de ser el mico? El mico. Sí. Ah, el mico ha matat el rei. Sí, sí. El que mata, aposta que l'assassina. Sí, sí, sí. Segurament, si volien un titella, ja el tenien, no?, també. A veure. Què us agrada? La C. La C. En Pablo, eh? El petit. Pablo. El carretó. Sí. Tot allà. Vinga, anem a veure si és la C. Correcte! Doncs el govern va proposar a en Pablo, que l'anomenaven Palo. Palo. En Palo! Hi ha la manos per un costat, i el Palo per l'altre. Molt malament. Com a nou rei, però ell va refusar la corona, al·legant que el seu pare i el seu germà encara eren vius, i va insistir que cap d'ells havia renunciat a la corona i que ell no era legítim. Oh, que honest. Sí, molt honest. També us diré que la gent no hi estava del tot d'acord, ja que la seva esposa, la Federica de Hannover, havia format part de les joventuts hitlerianes als anys 30. Ara ens posem tiquismiquis. Que tenia menys de 20 anys i estava allà. I us diré una altra cosa d'aquest en Palo. Endavant! Que en Palo no només estava amb aquesta dona que estava a les joventuts hitlerianes, sinó que és, atenció, posa'm una cosa, una música de misteri, de tensió. Perquè us diré una cosa molt interessant. Aviam, música de xun-xun. En Palo és... Qui? El pare de la Sofia. Oh! Mira. Oh, el pare! O sigui, un moment, en de Palo... De tal Palo... De tal árbol. A veure, un moment, en Palo... En Palo és el pare de la Sofia. El nen que va caure pel carretó. El nano del carretó. Que va quedar... Ja deixeu... Va quedar l'ero. Mig estarracat, sí. És el pare de la Sofia. Sí, per tant, l'Alexandre és el tiet. És l'avi, eh? L'avi del rei Felip VI. Per tant, l'Alexandre que va morir... Era. D'allò d'un mico... Era l'oncle. Era el tiet de Felip VI. Exacte. Tiet avi, sí. Tiet avi. A la Sofia li pots dir... A tu tío le mató un mono. Ara què? Pues jo, no recordeu alguna foto de la Sofia amb uns monos? Però el rei tenia tot d'animals allà al pati. És que el rei tenia animals a la zarzuela. Tenia un tigre que corria per allà. No era pas el mono, era el rei. Ara, busca monos i... Estic buscant. Posa mono Sofia de Grècia? Sí. Posa mono Sofia de Grècia. Ah, surten vestits. Vagila, eh? He de ficar mico. Mico, aviam? No, tampoc. Reina Sofia mico, no li agraden els micos. Bueno, d'acord. Bueno, Pei, puc seguir mentre busques? Vinga, va. Si us plau, endavant. Ei, un moment, que falten preguntes. Mira, sí. Ah, què? La tinc amb dos pandes, si us serveix. Us la tinc amb dos pandes. Ha anat a buscar l'animal més inofensiu del món. Bueno, perdona, aquí està amb una foca que gairebé se la menja, eh? Ei!
Hòstia. Sí que està amb els animals. Sí. Sabent tot, no sé si és bona idea. Sí, li agraden els animals. Però mi, fixa't que surten molts animals, però amb cap mico, eh? Com s'ho sap, eh? S'ho sap, eh? Sí. Sap. Mira, aquí amb un conill immens, amb un gos raro... Guita, amb el berro, amb el porc del seu aquí, home... Aquí, un burro menjant-li la galta... Per favor! Fa encara bona cara, trobo. Os sí. Panda... Oh, que és petit! Un burro... Oh, amb un mico, eh? Ah, no, és un gat, és un gat. És un gat, és un gat. O un mico mort. És un gat, és un gat. Vols dir que hi ha tantes reines que tinguin amb tantes fotos amb tants animals? A mi no em sona, eh? Com a veure, trobo escandalós aquesta recerca de Google Imatges, eh? No has de fer res més. Jo també tinc temps de d'allò. Goita, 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 goita. Va, deixa estar en Peyo, que està amb els animals, i anem per les preguntes. Vinga, va, parlant de les joventuts hitlerianes, que n'hem parlat, ja sabeu que van ser creades a la dècada dels anys 20, però el que potser no sabeu és que l'any 1936 hi havia inscrit 4 milions de persones. 4... És molt, eh? 4 joves hitlerians, hi havia? 4 milions, molt, sí. 4 milions de joves hitlerians. Sí. Hòstia, són molts, eh? Sí, sí. Està bé. Es va... Està... Està bé. És un nombre, és un nombre. Està mirant fotos de la reina amb animals i poca para, eh? Clar, no sé és si que l'he trobat aquí, l'he trobat amb un koala, també. Neus, sisplau. M'agradaria saber si des de la ràdio noten el to de veu d'en Peyu de quan no està el cas. Sí. De quan ens va donar el sí del boig. Sí. Mare de Déu, si és detectable, ai, llum. Bé, les joventuts hitlerianes es van convertir gairebé en un servei obligatori. Sí. Eren separats, nois i noies, i havien de tenir entre 10 i 18 anys. Perfecte, eh? Els nois, us dic el que havien de fer, les seves signatures, d'acord? Aviam. Havien de fer atletisme militar, que incluïa, doncs, la marxa, sí, exercicis amb la baioneta, llançament de granades, bé, fins aquí tots ho podríeu fer. Sí. Això sí, t'ho faig. Excavació de trinxeres. Uf, bueno, és molt feixuc, això. Lectura de mapes, ara això amb el Wikiloc ja som... Sí que no t'ho sí faig. Defensa davant les bombes de gas, sí, que no sé què és. Ai, ai! Aguantar-se la respiració. Sí. Tot el nas. Ús de refugis, sí, i saber com posar-te sota del fioferro punxegut. Ah, mira, i tirar una pistola. Això sí que t'ho sé fer. És quan no et punxes, és que sí estàs ben posat. Exacte. Perfecte. Pel que fa a les noies, doncs feien exercicis diferents. Havien de ser capaces de córrer 60 metres en 14 segons. Hòstia. És Déu-n'hi-do, eh? Sí. Home, Déu-n'hi-do. Llançar una pilota a 12 metres. Ah. De tu, eh? 12 això, metres. Per la guerra, això. Depèn de la sí, pilota. Ah, sí, no, és el que els deien. Perquè si és una pilota, una pilota medicinal d'aquelles, jo no te la tiro a 12 no, metres, eh? No, o un del bolera. Hòstia. També havien de fer una marxa de 2 hores, sí, nedar 100 metres. Val. I un altre exercici que em direu, guita, la gent de Binissalem. Vinga. A veure, què més havien de fer les noies de les joventuts hitlerianes? Aviam. Què més havien de saber fer? Opció A, fer llit. Home. Opció B, escalar fins a 15 metres d'alçada. Bé. I opció C, aguantar 3 minuts sota de l'aigua. Aviam. Les tres són... Home. Tenen la seva... Si són nazis. Són nazis, eh? Si són nazis, eh? Són nazis. La A, que són nazis. La B, doncs escalar. L'escalar. Sí, escalar. Escalar, eh? Què creieu? Sí? La C. Escalar. Escalar. La B, eh? En Roger, és... en Roger, que és el que ha apuntat la A perquè són nazis. Ara diu... A contracor acceptarà la C perquè ell no és nazi. No, la B, escalar. Vale. Ah, la B, escalar. Si és la B. Aviam. Quina era, Neus? Doncs mira, havien de fer el llit, eh? Ah! És que... És que... A veure... Mira, jo... Que són nazis, home. De veritat. Es veu, jo us explico, es veu que la idea era que els nois fossin uns futurs lluitadors i les noies, doncs, unes bones futures mares. Clar. Tot això, la pilota no ho entenc. Mira, bueno, que la pilota! Corre. A 12 metres! Corre, nano! Això no ho entenc. Que hi vagis! No sé, en fi, no ho han endevinat els de l'última fila? No. Ho ha endevinat algú? No, no. Sí, sí, els del mig. Ah, sí. Els del mig, els del mig, els de Barcelona... No, de Sitges, de Sitges. Ah, molt bé. La fila de Sitges que podran aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! Aquest pack per fer una bona calçotada amb salsa de calçots, mongetes seques i allioli, que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus. Aviam. Què? Home, sí, sí. Sabeu com es diu? De qui és? Que la sé jo i tot, aquesta. Ma, ho sap tothom, eh? Què, no? Sí, home, si la... No, no, si la sabem nosaltres o no? No, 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 d'aquí davant. Hasta els arenys damunt se la saben. Aviam, se'l crec.
fica la punta a la llenga. Això... No, res. No? Sí, sí, clar. Sí, sí, sí. Però no sé d'aquí, eh? La fila del mig queden eliminats. Completament. Sí, home, què? A la de tres que ho puguin dir la resta, no? Sí. Un, dos, tres. Bruno Mars. Molt bé. Molt bé! Bruno Mars, l'Oriol d'Arenys, ho han endevinat. La cançó es diu, Neus... Lazy Song, que surten uns ximpanzés per allà. És veritat, surten gent disfressada de mico. Crec que a partir del concurs aquest el farem així. Donarem prioritat als que hagin encertat i, si no, la resta. Si veiem que algú li brilla la mirada, com a l'Oriol... Bueno, al costat, qui és aquest noi? En Josep, en Josep. Ha dit, un, dos, tres, va! Li ha dit al seu company. Parla tu, que saps. L'Oriol, l'Oriol d'Arenys de Munt o de Mar? Damunt, d'Arenys de Munt, va. El bo, el bo, el bo. Quan vinguin al de Mar, direm-lo al revés i ja està. Aplaudiment per ell i per la Neus. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Búnker. Soc la Clàudia. Una pregunta. Ara estava jo passejant els gossos i estava usant el frontal. I m'ha saltat la llum intermitent del frontal. Sí. La meva pregunta és, quina funció, per què es va inventar la llum intermitent en els frontals? Home, sisplau, sisplau, home. Clàudia, una abraçada. Puta Espanya, puta Europa i puta vida. Oh! Pobreta. No estava bé, aquesta noia no estava bé. Menys frontal i més psicòleg. I més teràpia, sí. Home, pobre. Escolta'm, el frontal intermitent és la cosa més útil que hi ha. Sí, és per una emergència, no? Principi. Clar, perquè, què passa? Es va parant i es va... Clar. Els nanos de la Sociedad de la Nieve haguessin tingut el frontal intermitent? Home! Apa, que no es veu a 150.000 quilòmetres. Mare de Déu! Es veu des de, a través dels Andes. Sí, perquè la neu reflexa. Clar, i veus, clar. Jo tinc un gorro molt ben parit que em va emportar el tió. Sí. Que porta... És un gorro de llana, sí, amb frontal incorporat. Què em dius, Peyo? Sí, sí. Quina no, cosa més moderna. I, pesa o no pesa? No, no pesa, no pesa. És lot frontal incorporat, sí, i auriculars Bluetooth incorporats dins de la llana. Llavors tu poses el gorro i ell es connecta amb el mòbil, va sentint música. Ala, però això... Pots treballar i fer coses amb el gorro aquell posat. És meravellós. És fenomenal, fenomenal, això, eh? Sí, sí, molt bé, molt bé. L'àvia fent el gorro, i fent mitja, i de cop ara hi hem de posar això. Ve l'Elon Musk. Ve lo de l'internet. És la unió de la tradició i la tecnologia. Sí. La llana amb la tecnologia. Ara, llana i tecnologia. És un bon nom per una empresa. Que, perdona, ara faig una formació de robòtica, també. A part de l'afectivo-sexual... Sexual. No sé, però sí, no es barregen les dues, eh? No, ja t'ho vaig dir. Faig una formació d'afectiva sexual. Algo de sexual. Va, però això és el de les matemàtiques? No, home, no, sexual. Què vols fer amb els números? Bueno, no sé què vaig sentir d'unes matemàtiques bueno, afectives. Socioafectives. Sí, socioafectives. Fa temps que ho sabem aquí al Búnker, nosaltres. No, jo faig a l'escola una formació de sexualitat. De sexe, que és aquella que només sou noies i hi ha un professor. Exacte. Que totes les preguntes de coses de... De noi van a ell. Ah, sí, perquè tu, Albert, quan tens la regla, com et sents? I llavors ara estic fent també un curs de robòtica. Molt bé. D'acord? Pues sapigueu. Què has après a fer? Mira, una espècie de robot que és una granota. Molt bé. Sí. Passa que costa molt perquè tot és en anglès. I en anglès i robòtica és... Ara has de fer una formació d'anglès. Ah, exacte. Clar. Ja està, estem així. Déu-n'hi-do. Sí, ja està, ja està. Està bé, està bé, està bé, està bé. A veure si algú del públic vol fer alguna pregunta, sí, Neus. Sí, mira, l'Oriol d'Arenys de Munt. Oriol, és el que ha guanyat el lot de conserves. Sí, no volies agafar el programa, ara. Jo voldria preguntar què en penseu de les festes extraoficials que tenen els pobles. És a dir, de munt tenim una festa de la nit de Reis, que és la nit de naps i cols, que es tracta de fer bromes amb un to... que es, fa, bueno, es foten de l'Ajuntament, dels negocis nous, de tot. Sí. Què en penseu d'això? De les festes alternatives dels pobles. Dels pobles, sí. Tenim per norma no fotre'ns en res del folclore del poble, no. Perquè... No. Sortim sempre escaldats per tot sempre. Arreu. Sempre. Solsona, el carnaval és el millor del món. Bueno, bueno. No. Però sí que hi ha festes aquestes que són les que no són oficials. Que la festa petita. Han passat per davant de les oficials. Són més divertides i va més gent a la extraoficial que a l'oficial en qüestió. I al tanto també en fer bromes amb segons quines coses que... Jo vaig anar a un pregó una vegada que no sé...
vaig anar a fer un pregó una vegada i jo... Primer... Se pot dir el poble o no? És la comarca? No, no el comarca. Recordo. Ah, val, no el recordo. Crec que era de Palmaresma, eh? A prop d'Arenys, eh? Vale. I alcalde socialista. Això sí que ho recordo. I va sortir... Jo havia de parlar després de l'alcalde. I va sortir l'alcalde i va començar a parlar i l'escridassada va ser tan bèstia... que jo pensava, jo ara com surto aquí és darrere... És molt incòmode, això. A dir, bueno, que vagi a la festa major, eh? Però per què va pillar? Que no era estimat l'alcalde. No sé, algo devia haver passat a aquell poble. Molt mal ambient, molt mal ambient. És, sí, això és mal... A mi em va passar amb un búnquer confidencial sí? que havia de tocar... Em sembla que era l'himne d'Espanya, vaig tocar al final. Sí. I ningú, clar, la gent estava aplaudint i de cop vaig sortir a tocar el piano i tothom em va xiular tan fort. Sí. van matar el missatger. Sí, clar. És veritat, és difícil, això. No sé, tampoc conec moltes festes alternatives d'aquestes, de festa... A Igualada vaig anar a actuar també i feien una festa alternativa a la gent jove, també, sí. Clar, és els hi posen noms d'aquests que heu de venir per la no sé què, no sé quantos, i dius, és que no sé què és. No sé què és, això. Ja vindré, sí. Si puc. Sí, també la gent dels pobles han de saber que allò només interessa la gent del poble. Els que som de fora, sí. L'interès és relatiu, sí. En general. Sí, ja sap greu, sí, però... Sí. No, cadascú no, s'estima molt el no, seu sí. I està molt bé. Però... I està molt bé que ho vulgueu fer extensió, però sí. Quan us diguem, bueno, ja mirarem de passar, és que sí. No hi anirem mai. Mai! Mai. Heu de saber llegir entre línies. Sí, no. Ja miraré... Ja mira... No. Sí. Oh, no. Que bé que d'allò... Aviam, saps què passa? Que tenim molta feina... Tot a això... Veure, que és veritat, eh? Sí. Que tenim sí. Molta feina. Però si no en tingués, jo tampoc hi aniria, segurament. No, perquè també tenim família. Sí, clar. És que hi ha, pues, que... Hi ha gent que es pensa que el teu oci sí. És anar de festes sí. Majors ah, sí, i anar a veure... Sí, sí, clar, clar, clar. Vine, que... Peyu, ja et donarem no. Sopar. Home, sí. No, però jo, gràcies no. A Déu, ja sopo. Veniu a una festa de 6 hores i a canvi us donem una xocolata. Una xocolata, això també sí, ha passat. Sí, sí, està molt bé. Bueno, no sé si recordeu que fa uns 2 minuts has dit tu, no ens posarem, sobretot no ens posarem amb les festes. No, no. No, això sí que no. No, no, però no. És una cosa genèrica. No. Genèrica. No, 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 no anem a atacar cap poble. No, res. No. Perquè tots sou igual de pesats. Exacte. Amb el vostre, ja està. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Hola, m'agradaria que fiquéssiu la cançó de Gigi D'Agostino, L'amor tu jous, que avui fem 14 anys amb la meva parella i és la cançó que escoltàvem quan vam començar a sortir. Vale. Apa, merci. Però escolti'm, què és això? El dissol·licitat de Ràdio Manlleu? Que és broma. Neus, Jair, Peyu, sí. Alguna vegada us ha passat que algú envidia un àudio d'un altre programa? Apa, merci. Vinga, puta Espanya. Hòstia, estaria bé això, eh? Sí. Ei, què passa, fricandó matiner? Aquella gent que diu nom de programa que ja no es sí. Fa, també. Que ja no... Sí, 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 sí. Oh, que ja no hi ets, la eh? La mort, t'ho juro. Era, quina era? La ta-ta-ra-ra-ra. Vinga, Neus, toca la mort, t'ho juro, que és un temazo. Vaya, vaya cançó d'amor. No es van conèixer a la biblioteca, eh? No. Això fa pinta de pont aeri, mínim, eh? Oh, mare de Déu, quin tema raco. Per favor, però sí que és veritat, aquesta gent digue'm. Encara no acaba de tenir clar... On... Et veig cada nit amb Buenafuente. Ei, doncs bueno, no sé qui és. No sé qui és, no sé qui és però no sóc jo. Hi ha un noi que presenta el canal Taronja, que és una televisió local. Sí, fa tota la pinta pel nom. I jo ja... La meva mare li havien dit el teu fill, però jo ja amb la meva carrera, diguéssim, no començava. Ja acabava. Una cosa com recent, diguéssim, sortint a l'Està Passant, a TV3, sí. Fent teatre, al Búnquer, tot això. I el teu fill com és que fa allò del canal Taronja encara? Encara? Sí. I és... No, és que no és el meu fill. No és. És, no és. És un altre noi, és un altre noi. És un altre noi, una abraçada des d'aquí. Sí. Neus, no sé si algú més vol fer alguna pregunta. Mira, en Josep Maria ens diu que ens ha portat una cosa d'Arenys de Munt, eh? Josep Maria... Sí. És d'allà, és d'Arenys de Munt, això que ens has portat? Sí, és de la pastisseria, que són torrons de l'especialitat de casa i ah, els vull home. Que els alimenteu una mica amb coses d'Arenys de Munt. Molt bé. Cent anys endolcint. Oita, mira, oita. Mira, torró artesà. M'agrada molt perquè ni ho ha embolicat. No. Perquè no vol que perdem el temps.
És veritat, eh? Pastisseria La Lionesa, es diu això. Però quina bona cara que fa això. Molt bé, Josep Maria. I torrons, el febrer no fa cap pinta que sigui algo que et va sobrar, eh? No és cap... No. Són acabats de fer, eh? Ah, són vale, fets vale, pel vale, búnquer, vale, eh? Vale, vale. Són acabats del búnquer. Molt bé, Josep Maria. Sí, home, si ja es veuen fresques. Moltes gràcies. Teníem que venir el dia 4 de gener i ahir vaig dir no puc venir jo perquè ja estava en plena feina, però dic, coi, en tornarem a fer i en fem. Molt bé, molt bé. O sigui, són torrons de febrer que són més bons. Torrons de febrer. Ara són més bons perquè com que no estàs tip de dinar. Exacte, fort, exacte. És com passen bé. És quan entres. Gràcies, Josep Maria. Merci. Ens els fotrem. Ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam, notícia de la Conferència Episcopal que ha anunciat un pla de xoc per fer front a la falta de capellans. Per acabar amb la falta de religiosos, l'Església ha anunciat que incrementarà considerablement els seus salaris actuals. Des d'ara, els capellans de poble cobraran el doble que en l'actualitat. Arribaran als 1.800 euros de mitjana, 2.500 en casos d'oficiar en ciutats de més de 30.000 habitants. Bueno. Per accedir a les places només caldrà cursar un grau superior de 2 anys, que això sí, continuarà reservat als homes. La Conferència Episcopal continuarà sense permetre que les dones puguin oficiar missa. Bueno, mira, ja... Home, tu, si l'any que ve, tu. 2.500 euros, hasta m'ho penso, eh? També és una feina. Sí, tant, oh, i tant. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau.